Bona nit, ja són 3 les víctimes mortals que ha provocat l'explosió a l'empresa Iqoxe, el polígon químic sud de Tarragona, d'ahir a la tarda. La darrera víctima és la persona que es trobava ingressada en estat crític a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Era un dels treballadors de l'empresa. La segona víctima mortal, també treballador d'Iqoxe, es coneixia aquest matí després que es trobés el seu cos al tanc on hi va haver l'explosió. Recordem que l'altra víctima ja en teníem constància des d'ahir a la tarda, del veí de Torreforta, que va morir després que l'impactés un tros de planxa metàl·lica que va sortir disparat del lloc dels fets fins a aquest barri de Ponent, fins a Torreforta. L'última hora, tot el que està donant de si la té el Sergi Amat des del centre de comandament, des d'on s'està donant tota la informació, Sergi. Bona nit, Roser. Doncs l'última hora és que la combustió controlada que arrossegàvem des de les últimes hores al territori en aquest dipòsit afectat per l'explosió del reactor de l'empresa afectada per l'explosió d'ahir, com dèiem, ja és cosa del passat. Tot seguit el que toca és retirar les prop de 75 tones de material, barreja d'òxid de propilè amb líquid refrigerant, com dèiem, la segona de les víctimes. Ja ha pogut ser retirada entre les runes d'aquesta zona zero de la catàstrofe viscuda ahir al vell cor del Camp de Tarragona. Roser. De seguida tornem al centre de comandament amb el Sergi Amat. La Generalitat de Catalunya ha decretat 2 dies de dol. També ho ha fet l'Ajuntament de Tarragona amb aquests 2 dies de dol. I l'Ajuntament de Vilaseca ha decretat també un dia de dol. Tota la informació que s'ha anat rebent s'ha donat des del centre de comandament, on teníem ara el Sergi Amat. Ho han anat explicant els cossos de seguretat, els bombers, també el conseller Buch. Un conseller Buch que aquest matí es referia als protocols de si havien funcionat o no els protocols d'emergència que s'han d'activar en cas de risc químic. Ha dit que s'han de millorar i que demanarà al govern central que es facin servir protocols com el que ja es fan servir a altres països europeus i que consisteix bàsicament en enviar missatges als telèfons mòbils de tots els ciutadans. A l'estat espanyol que agilitzi tot el que és les normatives que a nivell europeu ja s'han donat ordre més de cara al 2022, però que s'actualitzin al màxim de ràpid per poder ja tenir uns canals de comunicació directament amb els telèfons mòbils de la ciutadania davant d'incidents com el que hem viscut o possibles emergències que puguem tenir. Doncs amb aquest debat dels protocols a seguir, que s'han seguit o que s'haurien d'haver seguit damunt la taula, avui també ha comparegut el conseller delegat de l'empresa afectada, d'Iqoxe. Ho ha fet molt afectat per tot el que ha passat, assegura que l'empresa va actuar correctament i que la prioritat va ser en tot moment trobar les persones desaparegudes. També ha explicat que no saben encara la causa de l'explosió que hi va haver ahir a la tarda i que es va sentir en molts punts del Camp de Tarragona. I un altre punt de connexió en directe el tenim a hores d'ara, al centre de la ciutat de Tarragona. Hi ha convocada una manifestació convocada per la plataforma Celnet, que ha començat a la plaça Imperial, que ha començat a la plaça de la Font i que s'ha dirigit prop de la plaça Imperial Tàrraco. Concretament, ha d'arribar fins a davant de les oficines de l'AEQT, l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Gerard Bosch. Unes 3.000 persones protesten a aquesta hora pels carrers de Tarragona l'endemà del complex petroquímic del Camp de Tarragona. Diuen que s'ha acabat la impunitat i exigeixen tant a les administracions com a les empreses que actuïn per incrementar la seguretat i també per millorar un protocol que diuen no va funcionar en la jornada d'ahir. Intentarem millorar aquesta senyal que ens arriba des d'aquesta manifestació que, com dèiem, ha començat a la plaça de la Font. Ara vèiem que estava a la plaça Imperial Tàrraco i que acabarà davant les oficines de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. És tot el que està passant en aquests moments i tot el que ha passat que els hem anat explicant des d'ahir a la tarda, quan hi va haver aquesta explosió en aquesta empresa del polígon químic sud de Tarragona. Tenim tota la informació preparada. Comencem.
Són imatges que han facilitat aquesta mateixa tarda els Mossos d'Esquadra, com s'estava remullant la zona afectada, podríem dir la zona zero, on va passar tot plegat ahir quan passaven pocs minuts de les 6 de la tarda aquesta explosió que hi va haver en aquesta fàbrica Iqoxe del polígon sud de Tarragona. Imatges capturades amb dron del lloc de l'explosió que es va sentir en molts punts del camp de Tarragona. Una explosió que ha provocat, finalment, com els dèiem, l'última hora, és que hi ha hagut aquestes tres víctimes mortals. L'última en conèixer ha estat, la coneixíem aquesta mateixa tarda, ho ha explicat a Protecció Civil a través d'un tuit que ha confirmat que mor una de les persones que estava ingressada a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Recordem que hi havia dues persones ingressades, una en estat crític, molt crític, és la persona que mor, i l'altra que continua en estat greu. Com dèiem, doncs, tres víctimes mortals, aquesta persona que mor aquesta tarda a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. Aquest matí també es confirmava que s'havia trobat la persona desapareguda al lloc de l'explosió, i des d'ahir la tarda els informàvem aquí al Notícies 12 que hi havia hagut una primera víctima mortal, en aquest cas va ser al barri de Torreforta. De tot plegat s'han anat explicant tot el que es coneixia des del punt de comandament, des del centre de comandament, que s'ha instal·lat molt a prop d'on va passar tot. Allí han anat compareixent les diferents autoritats, també els cossos de seguretat, per explicar tot el que se sabia allí. I tenim a hores d'ara el Sergi Amat. Sergi, explica'ns quina és l'última hora. Doncs sí, i es repetiran aquestes compareixences, aquestes atencions als mitjans, com a mínim demà al matí. Es preveu a 9:45 del matí, quan, en aquest cas, representants dels serveis d'emergències, en aquest cas no parlaríem, de representants polítics, tornin a donar explicacions, en aquest cas explicar, actualitzar l'última hora de la situació de crisi que s'ha viscut al territori i que s'està vivint a les últimes hores. Just darrere nostra tenim la carpa on s'han dut a terme aquestes reunions. Aquesta mateixa tarda, als vols de les 6 de la tarda, s'hi reunia el conseller d'Interior, Miquel Buch, a més, òbviament, de representants de Protecció Civil, Mossos d'Esquadra, dels nostres municipis i també del cos de bombers. Ho explicaves tu, Roser, marxàvem a dormir amb una víctima mortal a Torreforta, ens aixecàvem i poques hores després es confirmava la defunció d'aquesta persona desapareguda que es buscava entre les runes de la fàbrica afectada, i fa uns minuts, al llarg d'aquesta mateixa tarda, s'ha confirmat també la defunció de la que és ja la tercera víctima mortal per l'explosió a Iqoxe, aquesta persona afectada que patia cremades d'alt abast. Si hi ha qualsevol novetat al voltant de la resta de ferits, òbviament anirem informant a través de les xarxes socials, sempre respectant els canals oficials, en aquest cas Protecció Civil, Mossos d'Esquadra, Bombers. No avançarem cap notícia si a través dels canals oficials no s'ha fet primerament. On som? Ho explicàvem al migdia. Som molt a prop i molt lluny de la fàbrica del reactor afectat d'Iqoxe. Segurament a mig quilòmetre. Roser, òbviament no es veu res, no es veu absolutament res, perquè és de nit, i de dia tampoc, perquè cau el que seria l'interior d'aquest polígon sud de la ciutat de Tarragona, a prop i lluny de la carretera de la Laboral, la mal coneguda carretera de la Laboral antigament, la carretera que connecta Salou i Tarragona, i de la Nacional 340, és a dir, molt i molt a prop del centre de Tarragona i molt a prop també dels barris de Ponent, així com de la Canonja. D'aquí derivaria aquesta víctima mortal al barri de Torreforta, que després entrarem més en detall al respecte. Escoltarem tot seguit a Miquel Buch, perquè ha donat més detalls de tot plegat. Novetats de les últimes hores, ho dèiem. Teníem aquest dipòsit, l'únic dipòsit dels diversos que hi ha afectat per l'explosió del reactor. Un dipòsit que contenia i encara conté diòxid de propilè. Estem parlant de 25 tones de diòxid de propilè, en aquest cas també amb la suma del líquid refrigerant que ha ajudat a controlar la temperatura, és a dir, ha ajudat i ha permès a combustionar controladament tot aquest material delicat. Ja no hi ha cap incendi, ja no hi ha cap combustió controlada. Ara, la següent tasca a dur a terme per part de Mossos i la resta d'estaments d'emergències és efectuar aquesta retirada. Estem parlant, òbviament, no tan sols d'hores, veurem. Seria precipitat segurament parlar de quan podria completar-se la retirada total d'aquestes 75 tones de material, per entendre'ns, contaminant, barreja de líquid refrigerant amb aquest òxid de propilè.
Important, però, ja no hi ha combustió, és a dir, els efectius poden treballar amb major seguretat. Insistien des de bombers. El risc per la població ara és mínim. Es parlava que el risc estava controlat a les últimes hores i ja directament afirmaven que després d'acabar amb aquesta combustió controlada, fins i tot els efectius poden treballar amb molta més tranquil·litat. Això provocarà que aquesta mateixa nit, de la quarantena de treballadors continus que han estat treballant a les últimes més de 24 hores, molts d'ells puguin marxar cap a casa i que es redueixin en aquesta casa els efectius perquè ja no serà necessari. Recordeu, dos dies de dol decretats per la Generalitat de Catalunya, també Vilaseca parlava d'un dia de dol municipal, municipis, òbviament, directament afectats. Interrogants oberts al voltant de les causes, del perquè de tot plegat. És aviat, fins que no es retiri tot el producte del dipòsit afectat, no es podran estudiar les causes. Són fases. Ens explicaven des de bombers que això són fases. Ara no toca la de buscar les causes. Sí que apuntava, i ara ho escoltarem, el conseller d'Interior, Miquel Buch, que possiblement el protocol d'actuació per part de l'empresa hauria fallat. I ho diem en condicionant, perquè també altres veus ens demanaven moltíssima prudència i demanaven també que dimensionéssim la situació d'aquesta zona zero que tenim tan i tan a prop, on literalment el que és el reactor ha absolutament desaparegut. Això, òbviament, limitaria molt la capacitat d'acció de l'empresa de torn a l'hora de comunicar què és el que estava, en aquest cas, en l'aire del polígon sud de Tarragona, que acabava d'explotar. Afirmava, en qualsevol cas, Miquel Buch, que els serveis d'emergència literalment van preguntar què és el que estava cremant en aquells minuts posteriors a la catàstrofe viscuda a pocs quilòmetres, com dèiem, a pocs metres de la mateixa ciutat de Tarragona i d'altres nuclis importants del Camp de Tarragona. Roser. Xifra, marca, de què ha d'informar els serveis d'emergències per doncs, conèixer què és el que està combustionant, què ha produït l'explosió, tota la informació possible perquè els serveis d'emergència puguin treballar amb la màxima celeritat possible. No? De fet, quan al llarg del dia hem anat parlant de per què es van activar les sirenes, quan es van activar, doncs, una dels fets que ens passava era que desconeixíem què era el que estava, o els serveis d'emergència en aquells moments desconeixien què era el que estava combustionant, què era el que estava cremant i, per tant, desconeixien quina era la situació o el que podia produir. I és per això que es van haver de fer els anàlisis, no?, de la qualitat de l'aire, i per això doncs, segur que tot això va enrere, i si haguéssim tingut la informació des del primer moment s'hagués pogut actuar amb més celeritat. Però, més enllà de tot això, el que ens interessa ara mateix és resoldre l'emergència, acabar amb l'episodi d'emergència. A partir d'aquí ja hi haurà temps suficient per fer les valoracions, fer les investigacions, fer els canvis, fer el que correspongui, com és normal davant d'un episodi com aquest. És el que deia, en aquest cas, el conseller d'Interior, que, insistim, en principi no està prevista la seva presència, la seva participació a primera hora del matí aquí en aquest centre de comandament avançat instal·lat a tocar de la Canonja i a tocar de barris com el de Bonavista, a la ciutat de Tarragona. En principi demà no s'espera la presència del conseller d'Interior, és a dir que aquesta atenció als mitjans prevista per 2:15 del matí possiblement veurem la duria a terme a l'Albert Ventosa, en aquest cas el cap local d'emergències a la regió de Tarragona. Almenys ha estat ell qui en aquest cas ha donat explicacions des d'ahir mateix, en directe al Notícies 12, un dia enrere l'anàvem escoltant contínuament. També ha estat avui el que ha explicat aquests detalls més tècnics que, òbviament, a nosaltres se'ns escapen. La visió més tècnica, més real del perquè de tot plegat. Ho avançàvem ara i també, en aquest cas, en Ventosa ens ajudava a entendre que què s'està fent en aquesta zona completament perimetrada, aquesta zona zero de l'explosió d'ahir a Iqoxe i en aquest dipòsit afectat on, insistim, ja s'ha pogut retirar el cos de la segona víctima mortal, ja s'ha pogut posar punt final a la combustió controlada i ara el que toca és retirar 75 tones de barreja entre líquid refrigerant i òxid de propilè. Els detalls dels entesos. De les línies d'intervenció en les que ens trobàvem, bàsicament la recuperació del cos de la víctima mortal a l'interior de l'establiment industrial ja s'ha realitzat i es troba fora del que és l'establiment industrial. I ara ens concentrem en el segon dels objectius tàctics que teníem, que era el control de la fuita
i inicialment combustió que ja no tenim. Per tant, ara únicament la intervenció nostra, conjuntament amb els mitjans de l'empresa i bombers propis d'ells, ens concentrem en el que és el trasbassament, el buidat de l'òxid de propilè del dipòsit que hi havia afectat, per tal de reduir el risc a l'entorn i quan es pugui aconseguir doncs, resoldre aquest trasbassament, aquest buidat del dipòsit, a poc a poc ja bombers ja aniríem retirant les nostres dotacions i recursos. Preveiem que ja al llarg d'aquest vespre ja començarem a retirar part dels recursos, però ja segurament el trasbassament del producte que tenim dins del dipòsit valorem que fins demà no el podrem realitzar, per tant mantindrem encara els mitjans necessaris per tenir cura del producte i del dipòsit i sempre deixant un retent preventiu per qualsevol incidència que pogués sortir a nivell de població i que mantenim fora de l'establiment industrial. Doncs aquestes són les explicacions que donava aquesta mateixa tarda el cap d'Emergències de Tarragona explicant què s'estava fent a la zona afectada, on va passar tot plegat, on hi va haver aquesta explosió a l'empresa Iqoxe. Abans també sentíem el conseller d'Interior, Miquel Buch, que deia que possiblement haurien fallat el protocol de l'empresa a l'hora de comunicar què estava combustionant en aquells moments i que per això els protocols potser no es van activar correctament. Avui ha parlat l'empresa Iqoxe, ho ha fet el seu conseller delegat. Ells han dit que van actuar correctament, tot i les circumstàncies donades, que eren molt greus i que també la seva prioritat era atendre i trobar les víctimes. Custodiat pels Mossos d'Esquadra, l'accés d'Iqoxe s'ha convertit en un fortí mentre els bombers treballen a la zona afectada i s'investiga què va poder passar ahir quan faltaven 4 minuts per 3 quarts de 7 de la tarda, quan va explotar el reactor d'òxid d'etilè de petita capacitat, segons la companyia, on hi havia 20 tones d'aquest producte inflamable amb el qual s'estava fabricant un derivat ordinari. Iqoxe està investigant els fets. No ho sabem encara, no ho sabem encara, com vostès saben, la intervenció no s'ha acabat. Encara estem controlant un tanc i és molt important fer-lo bé i els bombers tenen confinat la planta. No podem entrar a la planta fins que no quedi acabada la intervenció. El consell executiu de l'empresa química ha volgut assegurar que van fer tot el possible en el moment dels fets, que els bombers del Parc Químic i els de la Generalitat, a qui agraeixen la feina, es van activar de seguida. Davant les crítiques de desinformació o protecció civil, responen això. Han de comprendre que és molt fàcil de preguntar, no? Però vostè s'imagina en una planta en la que hi ha hagut una explosió i no troba a 5 companys seus? És una situació molt difícil. Nosaltres estem convençuts que hem fet les coses bé i que hem comunicat i que hem treballat en coordinació amb els bombers. Ara la prioritat d'Iqoxe és, davant la mort d'un dels seus treballadors, l'evolució dels altres 8 ferits i el suport a les famílies afectades. Asseguren des de l'empresa que la planta reobrirà i que es garantiran els 120 llocs de treball. Són les informacions, les explicacions que donava el conseller delegat d'aquesta empresa, d'Iqoxe. Recordem que ja són 2 els treballadors morts arran d'aquesta explosió. El segon treballador ho feia aquesta mateixa tarda, moria aquesta mateixa tarda a l'Hospital La Vall d'Hebron de Barcelona. L'altre punt informatiu, a hores d'ara, el tenim al centre de Tarragona, al centre de la ciutat de Tarragona. Com els dèiem, hi ha una manifestació convocada per la plataforma Celnet, una manifestació que ha sortit des de la plaça de la Font, just davant de l'Ajuntament de Tarragona, i que està recorrent al centre de la ciutat fins a arribar davant de l'Associació Empresarial Química de Tarragona. Gerard. Tot just ara acabat aquí a les portes de l'Associació Empresarial Química de Tarragona aquesta lectura del darrer manifest de Cluenda de la mobilització de Celnet, convocada l'endemà d'aquest accident mortal i que ha començat, com dèieu, des de la plaça de la Font en una convocatòria que llavors en aquest espai ha plegat unes 3.000 persones, gairebé més de la meitat de la plaça. A les portes de l'Ajuntament s'hi ha començat amb un format d'entrevistes, un acte presentat per l'actor i director de teatre Oriol Grau, que ha entrevistat a un catedràtic d'intoxicitats, també a un bomber, que tots ells han explicat els perills de l'episodi d'ahir.
d'ahir. I és que aquesta mobilització de cel net d'aquesta tarda ha estat una resposta crítica a un episodi que assenyalen cal mirar de ben a prop. Però no només avui, diuen que s'ha de protestar al llarg de tot l'any perquè consideren que s'ha acabat la impunitat. Era el lema d'aquesta capçalera de la mobilització i així volen demanar a les administracions, d'una banda, que acaben amb el seu silenci respecte al complex químic de Tarragona, però també exigir en aquestes empreses que efectuïn de forma eficient aquestes millores en seguretat. D'altra banda, també asseguren que els protocols en la jornada d'ahir no van funcionar i per això reclamen millores en aquest sentit, que hi hagi més informació i que d'una vegada per totes també es canviï la legislació, perquè hi hagi una introducció de noves tecnologies i així pugui millorar la seguretat. Diuen que el primordial és que la ciutadania del Camp de Tarragona pugui viure amb més qualitat i més seguretat, que, segons ells, doncs corre un greu perill. I així ho han volgut anunciar i reivindicar alçant la veu pels carrers de Tarragona, malgrat que en un instant aquestes veus han callat per mantenir un minut de silenci quan s'ha confirmat aquesta segona, tercera víctima mortal per l'accident d'ara fa just un dia. Una mobilització, com dèiem, convocada per plataforma Celnet, que ha plegat a través dels carrers de Tarragona centenars de persones, al voltant de 3.000 persones, a falta de confirmació oficial d'aquesta xifra, però sí que ha estat molt participada i al llarg de tot el recorregut s'hi han sentit moltíssimes proclames. Com dèiem, que s'ha acabat la impunitat, que també ha acabat el silenci de la Generalitat i de les administracions. Aquí diuen, doncs, han de fer fi a la seva complicitat amb totes aquestes empreses. Ara aquí, a les portes de l'EQT, acaba la mobilització. La gent, de moment, no marxa. Veiem que fins i tot hi ha molta gent aplegada en aquest espai, aquí a les portes de l'Associació Empresarial Química. Aquí avui li volen traslladar precisament tots aquests encàrrecs i aquestes protestes l'endemà d'un accident mortal. Però diuen que això no ha de ser només qüestió d'un sol dia, sinó, com fa la plataforma del Celnet, reivindicar-ho constantment. Gràcies, Gerard. Ara ens explicava el Gerard Bosch que en aquesta concentració hi ha hagut un minut de silenci per aquesta darrera víctima mortal que coneixíem, insistim, just aquesta mateixa tarda, el segon dels treballadors d'aquesta empresa Iqoxe, que hauria mort a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. La primera de les víctimes mortals la coneixíem ja ahir a la tarda, ho explicàvem en directe aquí al Notícies 12. En aquest cas no era un treballador de l'empresa, no era un treballador de la indústria química, sinó que era un veí d'un dels barris de Ponent, del barri de Torrefort. Aquesta que veuran ara és la peça metàl·lica que va sortir disparada des de l'empresa on hi va haver l'explosió fins on vivia aquesta persona, on vivia aquesta víctima. És dels Mossos d'Esquadra que estan investigant a través d'aquesta peça què va passar. Recordem que la víctima mortal, la casa, el pis on vivia aquesta víctima mortal, està situada a 2 quilòmetres, més de 2 quilòmetres, respecte a la fàbrica on es va produir l'explosió, respecte a Iqoxe, al polígon químic sud de Tarragona. Com els dèiem, aquesta primera víctima mortal la coneixíem ahir la tarda, una víctima mortal al barri de Torreforta de Tarragona, en aquest barri de Ponent que està situat a prop de la indústria química, prop del polígon sud, però que sorprenia el fet aquest, que hagués sigut una planxa metàl·lica que hagués sortit de l'explosió d'aquesta empresa i hagués arribat fins al mateix barri de Torreforta. Des de primera hora d'aquest dimecres, Mossos d'Esquadra i tècnics de bombers i de l'Ajuntament de Tarragona investiguen les causes de l'esfondrament del sostre del segon pis del número 7 de la plaça García Lorca del barri tarragoní de Torreforta, que va causar la primera víctima mortal coneguda de l'explosió a la fàbrica d'Iqoxe. Les primeres informacions apunten a que un tros de xapa metàl·lica que es va desprendre arran de l'explosió va impactar en l'edifici de la víctima, situat a més de 3 quilòmetres de distància. Aquesta hauria entrat per la finestra del tercer pis i va provocar l'esfondrament del terra, atrapant el sostre del segon pis a la víctima mortal. Des d'un primer moment es van desallotjar els veïns de l'immoble afectat, tot i que la majoria, excepte els dels tres pisos més afectats, van poder passar la nit a casa seva. Estábamos viendo la televisión y escuchamos un estruendo muy fuerte. Se movió todo el comedor que estábamos mi marido y yo, se movieron los muebles, el sillón se hizo
Y claro, a continuación hubo otra y nos asomamos a la ventana y vimos ya la llamarada. Sabíamos que era de la ICUA o de alguna de las fàbriques. No. A l'espera de conèixer els resultats de les investigacions, aquest matí l'edifici continuava encara sense servei dels subministres bàsics. També hi va haver afectacions en un altre dels barris de Ponent de Tarragona, en aquest cas al barri de Bonavista. Aquí, enmig dels nombrosos desperfectes causats, els veïns denuncien la falta d'informació que creuen que van patir i també reclamen millores als protocols. Aquest és el dia després, al carrer 1 del barri tarragoní de Bonavista, aquell on les façanes dels edificis conformen la primera línia d'habitatges davant el polígon químic sud. Aquí és on es va rebre el primer impacte de l'ona expansiva de la deflagració i on aquest dimecres es poden veure els seus efectes tant en vidres trencats o en, per exemple, la destrossa causada dins aquesta botiga de cuines. També es troba encara un tros de xapa metàl·lica impulsada per l'explosió hores després d'una nit que costarà d'oblidar pels veïns de la zona. Al pis tinc els balcons trencats per les vores, anem a dir, desapegats de la paret. Ara la botiga està feta malbé. La botiga està, mira, ahir la pots veure si vols. Està feta malbé. Dalt també els lletreros, mira els on estan, lletreros que els vaig ficar d'estos automàtics fa 4 dies. Bueno, un desastre. Tampoc l'oblidaran els nens i nenes que en aquell moment entrenaven al camp de futbol municipal de Bonavista, situat a menys d'un quilòmetre de la indústria afectada. Escuchamos un silbido fuerte y al rato pues se pegó un estruendo, una bola de fuego, con mucho pánico entre los dos presidentes, los entrenadores, y recogimos a los niños y los mandamos para rápidamente cada uno con sus padres para su casa. Estuvimos esperando, viendo los acontecimientos, cerramos el campo. Y bueno, asustado y viendo que aquí nadie decía nada. Durant tot el matí, representants del consistori tarragoní s'han acostat a la zona i han pogut recollir les impressions d'uns veïns que es mostren indignats pel que qualifiquen de manca greu d'informació sobre les passes a seguir davant una situació com la d'aquest dimarts, sobretot pel que fa al funcionament o no de les sirenes de risc químic. ¿Por qué no saltó? ¿Por qué no se hizo el plan Z que realmente se trabaja, se sabe y trabajamos? Ayer había mucha confusión. ¿Qué hacían estas personas si no saben qué hacer? La asociación de vecinos no sabía qué informar tampoco. No sabíamos si era nube tóxica, no era. ¿Qué hacíamos? ¿Confincarnos? Sí, nos confincamos todos, pero no es lo que teníamos que hacer realmente. Realmente era tener la información suficiente para podernos encerrar y tal. Per tot això, els veïns demanen reunions urgents amb les diferents administracions per informar i actualitzar els diferents protocols. I també hi ha hagut afectacions a l'antiga Universitat Laboral. Aquesta mateixa tarda el conseller d'Ensenyament ha visitat l'Institut Pere Martell, el complex educatiu de Tarragona. Va ser el centre més afectat a causa de la seva proximitat amb el polígon químic sud. L'onada expansiva va malmetre alguns vidres de la façana, però el dany més notable va ser en les plaques de pliuretà de la coberta de l'espai dels tallers. Com a conseqüència de l'explosió, se'n va desprendre prop d'un 60%. En aquest espai també hi va anar a parar una xapa de metall molt pesat. La principal preocupació és recuperar ara el sostre de l'edifici de manera urgent perquè estem per les pluges que hi pugui haver aquest cap de setmana, ja que és un edifici amb maquinària i tallers de pràctiques dels ensenyaments de la formació professional. La primera preocupació és les pluges anunciades i la segona preocupació és la seguretat de la seva ocupació, però hi treballarem de manera urgent i ho farem. Amb la seguretat del complex, com la seguretat de la ciutadania que viu també al voltant del polígon petroquímic, que és una de les lliçons fonamentals que sempre hem d'aprendre a Tarragona i no al cap de Tarragona davant de qualsevol incident, que és que la seguretat és fonamental, és prioritària i ha de ser un objectiu primari de tota administració. Una de les qüestions que es debaten avui, que estan damunt la taula un dia després, 24 hores després que hi hagi hagut aquesta explosió, és el protocol de si es va actuar correctament o no en el cas d'avisar la població quan hi ha un accident químic. Sentíem que en parlava el mateix conseller d'Interior, Miquel Buch, deia que hi ha d'haver canvis i que el primer serà demanar al govern central que es faci servir un protocol semblant al que ja s'aplica en altres països europeus i que consisteix en que els ciutadans rebin directament als seus telèfons mòbils tota la informació. A l'estat espanyol que agilitzi tot el que és les normatives
que a nivell europeu ja s'han donat ordre més de cara al 2022, però que s'actualitzin al màxim de ràpid per poder ja tenir uns canals de comunicació directament amb els telèfons mòbils de la ciutadania davant d'incidents com el que hem viscut o possibles emergències que puguem tenir. És un sistema que funciona a altres països del món i, per tant, doncs, creiem que aquí, a Catalunya, també l'hem de tenir el més aviat possible i, per tant, demanarem això al Ministeri i a l'Estat que agilitzi tot el que és la normativa per poder avisar d'una forma molt més àgil i molt més ràpida a tota la ciutadania davant d'elements i situacions com aquesta. Doncs això també se n'ha parlat en la Junta de Portaveus que ha convocat aquest migdia l'Ajuntament de Tarragona, que recordem també ha decretat dos dies de dol. Una Junta de Portaveus, aquí tenen les imatges, que s'ha celebrat a quarts d'una del migdia, convocada per l'alcalde Pau Ricomà amb tots els representants dels diferents partits polítics amb representació a l'Ajuntament de Tarragona. Aquí s'ha informat de tot el que se sabia en aquells moments sobre l'explosió que hi va haver ahir a la tarda al polígon químic sud de Tarragona. També s'ha posat damunt la taula, com dèiem, el sistema de protocol, si va funcionar o no l'avís de la població en cas de risc químic. En parlava el mateix alcalde de Tarragona, Pau Ricomà, una compareixença després d'aquesta reunió, després d'aquesta junta de portaveus, creu que s'han de revisar, diu, els protocols, i era una de les veus crítiques que hem sentit des d'ahir. Aquí, com en altres temes, hem de tenir una unió territorial per exigir una sèrie de coses, per arribar fins al fons amb aquesta qüestió en concret, per tornar a millorar protocols, per tornar a plantejar la comunicació amb la ciutadania i evitar l'angoixa amb criteris i maneres de fer pròpies del moment que estem vivint. I, per tant, jo el que puc prometre és, de la part no només nostra, sinó de tot el govern i de tot el conjunt del consistori, sense excepció, és la màxima exigència en escollir aquest tema, arribar al final i personar-nos en la causa. En una mateixa línia, en una línia similar, s'expressava també aquest matí des del centre de comandament l'alcalde de Vilaseca, Pere Segura. Deia que els alcaldes, els ajuntaments, no havien estat informats correctament, que no els hi havia arribat bé la informació i que això calia corregir-ho perquè així no podien avisar la seva població del que estava passant. Determinats protocols van funcionar bé. Jo sempre en aquest sentit parlo que tots els equips i grups d'emergències, bombers, Mossos d'Esquadra, policia local, serveis sanitaris van actuar d'una manera exquisita, ràpida i contundent, i amb això estem molt agraïts i molt contents, però crec que hi ha altres qüestions que hem de poder revisar i parlar. Els ajuntaments no hem estat informats com devíem d'estar, és molt millorable la informació que hem rebut, quins eren els procediments i els protocols que havíem d'actuar, i això crec que dona lloc a una revisió, una comunicació directa. I definir clarament si hi ha uns protocols que defineixen que en cas de confinament han de sonar les alarmes, han de sonar les alarmes. Ho estableixen els protocols, s'han definit així, doncs que sonin. O si no, que s'informi el per què no sonen, vale? I d'una manera directa. D'això també se'n parlarà en una reunió d'una taula que ha convocat l'AECOT, l'Associació Empresarial Química de Tarragona, una reunió en què estaran convidats les institucions, també les empreses i els agents socials per valorar tot el que ha passat i com es poden corregir les coses que no han funcionat. N'ha parlat aquesta mateixa tarda, en aquest cas el president de l'AECOT, Rubén Folgado. Nos hemos convocado unas reuniones urgentes con los principales agentes del territorio, como son los ayuntamientos, los sindicatos, las asociaciones de vecinos, para intentar colaborar en la revisión de lo sucedido e intentar intercambiar información para evitar que algo así no vuelva a suceder. Revisaremos conjuntamente, tanto con Generalitat como con estos agentes que comentamos, pues cualquier aspecto a mejorar en la gestión de las emergencias y en los protocolos existentes. També es demanen millores i hi ha hagut crítiques per la coordinació del Pla CETECAT, del Pla d'Emergències per Risc Químic de Catalunya, dels sindicats, uns sindicats que han convocat a diversos treballadors a concentrar-se a les 12 del migdia a les portes de les empreses químiques en record del que va passar ahir, de les víctimes mortals i d'aquesta explosió que hi va haver, recordem, ahir a la tarda, a quarts de 7 de la tarda. Els sindicats, doncs, que demanen aquesta major coordinació i que es faci efectiva de manera immediata.
El sindicat Comissions Obreres demana la revisió dels protocols que planteja el Pla Setcat en cas d'emergència química. Els responsables sindicals denuncien que ni en l'últim accident a l'empresa Iqoxe ni en els passats episodis problemàtics d'aquest últim any el pla d'emergència no ha funcionat. Focalitzen la crítica en el fet que no s'activessin les sirenes per advertir la població, però detecten també altres ineficiències que s'haurien d'erradicar. Llavors, venim denunciant des de fa dies que el Pla Setcat no funciona, que se l'ha de donar una volta, que s'ha d'actualitzar, però que a més el que ja té de funcionar i no funciona. Com a senyal de dol per les víctimes de l'accident, el sindicat ha convocat una aturada de mitja hora dels treballadors a les portes de les empreses dels polígons petroquímics nord i sud de Tarragona. Argumenten també que l'aturada vol denunciar la creixent precarització de les condicions laborals del sector, que adverteixen compromet la seguretat. Un argument que també incorpora al seu discurs l'altre sindicat majoritari, la UGT. Unes empreses on guanyen molts diners han d'invertir molt més amb el propi personal d'empresa i no externalitzat en els serveis. Delegats i representants de Comissions Obreres i UGT s'han aplegat juntament amb treballadors de l'empresa on s'ha produït l'accident a l'accés de la mateixa per dur a terme un minut de silenci en senyal de dol per les víctimes. Comissions Obreres té previst aquest divendres reunir la coordinadora de delegats dels polígons petroquímics per valorar futures accions, mesures i mobilitzacions que podrien passar per convocar una vaga general als polígons nord i sud. UGT també valorarà les diferents propostes. Doncs aquesta és tota la informació que tenim a hores d'ara d'aquesta explosió que hi va haver fa doncs, poc més de 24 hores al polígon químic sud de Tarragona, aquesta empresa Iqoxe, ahir mateix a la tarda i que es va sentir des de molts punts del camp de Tarragona. Recopilem la informació amb què obríem aquest Notícies a 12. Recordem que són 3 les víctimes mortals que ja hi ha per aquest accident, per aquesta explosió. El veí de Torreforta, que ja els explicàvem ahir a la tarda, i a la persona desapareguda que avui s'ha trobat on hi va haver l'explosió, un treballador de l'empresa. També hi hem d'afegir una nova víctima mortal que coneixíem, que confirmava Protecció Civil aquesta mateixa tarda, i és el treballador que hi havia ingressat en estat molt crític a l'Hospital de la Vall d'Hebron de Barcelona. També els hem explicat que el conseller Buch, el conseller d'Interior, ha dit que s'ha de revisar el protocol i que es demanarà al govern central que s'actuï com ja s'està fent en altres països europeus, que és avisar a la població directament als telèfons mòbils quan passin situacions com les que es van donar ahir a la tarda. Estem en dies de dol, la Generalitat, recordin, ha dit que hi ha 2 dies de dol oficial, també l'Ajuntament de Tarragona, l'Ajuntament de Vilaseca ha decretat un dia de dol oficial. I demà al dematí està prevista una nova compareixença des del centre de comandament, des d'on s'estan donant totes les dades oficials arran d'aquesta explosió. Els serveis d'emergències informen des d'aquest centre de comandament que està molt a prop de la zona 0, de la zona on va passar tot ahir a la tarda amb aquesta explosió en aquesta empresa del polígon químic sud de Tarragona. I serem en aquesta roda de premsa com hem estat al peu del canó des d'ahir la tarda, des que es va conèixer aquesta explosió. Poden continuar informats a través de les nostres xarxes socials i a través de la nostra pàgina web. I tornem demà mateix amb més actualitat i més informació amb totes les últimes hores al Notícies 12. Que passin molt bona nit.